L'obertura dels patis interiors del centre de Ciutadella com a bars i restaurants ja és més a prop de produir-se, 3 anys després. El darrer informe del Departament d'Ordenació del Territori del Consell de Menorca ha estat favorable. Així, l'Ajuntament ja pot autoritzar aquest ús, fins ara prohibit al centre antic. L'acord es durà a ple abans que acabi el mes, però no tots els vots necessaris estan garantits. Només el PSOE i Gent per Ciutadella donaran suport a la mesura, la qual s'oposa l'altre partit en el govern, el PSM. Això converteix el vot del PP a l'oposició en decisiu perquè els patis es puguin obrir ja aquest estiu. Els tècnics de l'Ajuntament, l'arquitecte i el tècnic jurista, faran l'informe corresponent per poder deixar ja el document de modificació definitiva per l'ús dels patis interiors en algunes cases del casc antic, i llavors això ha de passar per plenari. La previsió és que a final d'abril, suposant que dia 27, hi hagi un plenari extraordinari per poder dur a terme la proposta d'aprovació d'aquesta modificació del pla especial.